estimular que la llengua catalana sigui una llengua molt present a la nostra vida, que precisament és un dels objectius d'Òmnium Cultural, en la labor a favor de la nació, a favor de la llengua catalana. Bé, doncs repeteixo, és el tercer any que organitzem aquest concurs. S'organitza per a gent del Baix Camp i del Priorat. Sempre s'han establert dues categories i ara direm el tema de redacció per la categoria d'ESO i el tema de redacció per la categoria de batxillerat. Ens sembla que és molt important el premi que es dona al guanyador de cada una d'aquestes dues categories, que a més no pot quedar desert, o sigui, algú d'aquí guanyarà un ordinador personal i algú d'aquí guanyarà un ordinador personal a la redacció que el jurat cregui que està més ben feta. Per tant, ens sembla que el premi és important i que hi haurà altres premis, com a mínim pels 5 classificats que van després del primer, de cada categoria. D'acord? Bé, si heu llegit les bases, en el penúltim punt ens diu que el veredicte, o sigui, el resultat del concurs, no es comunicarà a les escoles, no, sinó que es comunicarà en directe el dia 27 d'abril, que és la festa precisament de la Mare de Montserrat, que és un divendres, a les 6 de la tarda, aquí mateix. Podeu venir acompanyats dels pares, professors, de qui vulgueu, i en aquell moment es diu el resultat, es diu el veredicte. I d'aquí, el que guanya l'ordinador, ja surt amb l'ordinador i els altres surten amb la resta de premis. Quedat clar, el dia 27, en directe aquí. Bé, doncs anem per feina. Hem rebut una carpeta